empiece y ve. ¿Dónde está la alegría? Corre de ti. Sí, los de Winnet sí, pero fan fuera. Un moment. Sí, sí. Això de dos sols queden molt desemparats. Sí, sí. Això dels toques metis els deixem pels més grans. Res, res. Vaig empatada, Sí, Per on puja el Laia Porta? La Laia va de tap i està a l'altre cantó. Per l'Adrià puja l'enxaneta. I està per aquí. Sí, sí. Perquè la Laia va de tap, a l'Adrià està a l'altre cantó i va a l'esquena. La música no.